no es poden partir en més de 3. Bueno, pues què vos pareix si anem a parlar en Janet Segarra o en qui? Perfecte. Jo anava a dir en Ivan, que el tenim així de la Niguada. També, Hombre, després de va, parlar amb pues ell. va. Però si te pareix, ves a parlar en Janet. Per si de cas té pressa. No, però Ivan no. s'esperarà. Ves tu a parlar en Ivan, va. Ala. Vinga, va, anem a parlar en Ivan. Ivan, com Com va estàs? tot? Molt bé. Contamos com està la Niguada. Pues la veritat és que molt bé. Avui estem fent un taller d'emprenedoria a Orpesa, de plans de viabilitat. Això no és el que vam parlar l'altra vegada en una entrevista que te vaig fer? Sí, estem fent un cicle de tallers a Oropesa i avui coincidíem que teníem el taller de pla de viabilitat junt amb el Secot i la veritat és que molt bé, ajudant a emprenedors i facilitant que se creen noves empreses en el nostre territori. I avui estàs així a la bodeguilla del Mediterrani i com a convidat, avui no se treballa. Avui no se treballa, esta setmana me agarra festes perquè n'hi ha que gaudir també de les festes de la nostra província i la veritat és que molt bé. I com ho estàs visquent? La veritat és que molt bé, perquè estic anant a actes que mai havia estat i m'estan agradant molt i això, tenim un territori meravellós d'ocupació, de desenvolupament, de festes, de tot. No, pues Ivan, ja un altre dia quedarem, farem alguna entrevisteta ahí per a que ens contés com va la Niguada i què projectes tenim. Molt bé, perfecte. Jo vos he dut un regalet, mira. Mos has dut un regalet, home, pues això Per a Loles, per a tu, per a Sandra. Jo ara li s'ho donaré, pues és superbonico. Uns bolis. Mare, que me n'anem a casa i uns plenetes. ioios. M'encanten els iaios, Per a que m'encanten. apuntes les idees, si vols crear una empresa, ahí comences a redactar la teva idea de negoci. Bueno, tu tens una feina meravellosa, però per a la gent que vulgui emprendre sap que ahí estem per ajudar-la. Pues moltíssimes gràcies, Ivan. Adéu. I a veure, en qui està Sandra? Sandra, mira el que m'han regalat. Bueno, mos ho han regalat. Ah, mira ella, la Niguada. I la Niguada ens ha regalat una llibreta per escriure les nostres idees, per a... Amb impacte positiu, Claro. anem a fer ahir... Un yo-yo, que és el que més m'ha agradat. Tu no saps el que jugava jo en això, Sí, perquè ja fa temps que això... Ui, Regalets Ai, pa t'ho ha tot. portat només pa tu? I No, Sandra és no pa té un les tres, yo-yo? és pa les tres, Ivan, m'han dit. Ivan, Ivan, vine que me renyisen. De veritat que no hi ha I a ti, pa, tu també. I passant no ves que... Jo ja ho tinc, jo ja ho Sandra tinc. ja- Me ho ja ha ho donat dona. fora de càmera, però està de feo Claro. dir-lo. Les coses quan antes millor. Claro, però I el yo-yo. se ho repartixen entre elles i de mi passen. N'hi ha pa tot. No, No, Pa tot. enseguida és Sandra. compartir és viure. Lo primer Clar que m'ha que dit sí. Iván és a on està la jefa i Clàudia que tinc pa les tres. I jo, Així pues, quan te és. fem l'entrevista, mos ho dones. Tu ja te l'has amagat. Claro, me ho ha donat primera perquè jo no soc tonta, li he saludat i me ho ha mullat. Lo que va davant, va davant. Bueno, pues a mi m'ha fet il·lusió en càmera. A mi el yo-yo m'ha encantat. M'encanta, jo jugava de xicoteta. Bueno, Jo ahí també. està Janet Segarra. Anem a fer ella per a parar de despoblament, Vinga, va. que m'encanta aquest tema.